El sector de la restauració continua patint els efectes de la crisi. Tot i que la segona festa ha coincidit en diumenge, els restaurants de Mallorca no han augmentat el nombre de reserves. A més, els que han decidit dinar fora de casa han triat els menús més econòmics. La temporada prenadalenca d'enguany ha anat millor que el 2009. Hi ha hagut un petit augment en els dinars o sopars d'empresa, en molts casos gràcies al fet que els treballadors han assumit la despesa. Tanmateix, per aquest dies de festa, les reserves es mantenen en la mateixa línia que el Nadal passat. La gente se queda más en casa que lo que ha ocurrido en años anteriores. No tanto como el año pasado, porque el año pasado sí que fue un año fatal. No hubo prácticamente clientela en los restaurantes, sobre todo a nivel de familia. Y bueno, esperábamos que este año sí que se podía ver un poco de repunte, pero la verdad es que no, todavía no se ha visto. Un any més, la crisi econòmica és la principal causa de la baixada de clientela als restaurants. Una clientela que enguany mira més la butxaca. La majoria de la gent que ha sortit i ha fet aquest dinar o sopars de Nadal ha triat el menú més econòmic. No? Se nota que la gent vol sortir, perquè vol, però realment no pot, per lo que tria, pues, lo que li surt més barat. Això sí, s'espera que les reserves de darrera hora acabin d'omplir la caixa. Després de dos dies de festes familiars, molts de mallorquins aposten per celebrar el dia de Sant Esteve en un restaurant. Anar a dinar fora és una opció per variar el menú durant aquests dies. El cartell de reservada es col·loca damunt moltes taules dels restaurants. La crisi, però, continua sent protagonista de les festes. Els restauradors s'adapten a la situació i ofereixen alternatives més econòmiques. Nosaltres tenim un vot molt especial, la segona festa, que se compon de 8 plats freds, amb ensalades, ensaladilles, després dos tipus de paelles, després cans, peixos i tot molt especial per aquest segon dia de festa. I pels que no s'han cansat de la sopa de Nadal i la porcella, els restauradors adapten les seves cartes i inclouen els plats tradicionals d'aquesta època. Hem posat un menú també, nosaltres mai havíem estat de menús, però hem posat el menú i són tres plats de primer que pots elegir, tres de segon i el postre. La gent està contenta perquè en aquests plats, a més, són plats que tenim a la carta, no és que hi ha qualcuns que no, però sempre hi ha qualcun plat que està a la carta. O sigui, no és que hem baixat qualitat, no, és la mateixa qualitat que teníem, però hem baixat preus. El preu dels menús nadalencs està entorn dels 25 euros, una quantitat raonable per poder tenir un caprici amb la família. I a Manacor, com a gairebé tots els municipis de l'illa, els establiments ofereixen menús adaptats amb preus assequibles per fer-los més atractius als possibles clients. En un any on la crisi s'ha notat a totes les butxeques, els restaurants de Manacor esperen que avui es faci un extra i la gent s'animi a celebrar la segona festa al carrer, com és habitual. La varietat de plats és per tots els gustos. Però després de les festes, el menú a la carta és el més comú. Nosaltres per avui preparàvem carta. Tenim una carta extensa, des d'allà on poden preparar pizzas, ensalades, hamburgueses, plat de carn, peix, i ens intentem preparar en gran quantitat per fer lo que vengui. Això sí, s'ofereix menjar a preus assequibles. Trobem que la carta tampoc no és molt costosa i tenim un plat assequible a la crisi. No només avui s'espera fer l'agost. Els restaurants ja es preparen per les reserves de cap d'any, que de moment no es presenta tan optimista com altres anys. Al carrer, en canvi, han trobat divisió d'opinions. Mentre que alguns han triat dinar a un restaurant, d'altres s'han estimat més que de casa seva. La majoria, però, han compartit taula amb tota la família. Hoy, ¿qué toca? Sopa rellena y cocido, cada año igual, es una tradición. Tiene lechona y tiene de todo y gambita, y comemos allí los cuatro. No, que nostre avui, perquè ahir ja varen sortir, que has vist, i després ahir també, i avui que nostre. Pues seguramente lechona, y no sé, lechona y pavo a lo mejor. Sí, gallina, no le he hecho nada, básicamente. Pues hoy en un sitio chino, McDonald's por los niños o algo así.